Kyrie Irving altre cop. Demana el bloc de DeAndre Jordan. Kyrie de 3. Triple de Kyrie Irving. Es fica a 6 puntets només. Brooklyn Nets, atenció, LeBron li contesta ràpidament amb una cistella de 2 punts. Altre cop Kyrie, defensat per Bradley, torna a demanar el pic. Irving es torna a llançar el triple. 2 triples consecutius de Kyrie Irving que fiquen el partit. Peus en l'aire, espectacular. Irving, 6 punts consecutius, 2 llançaments treballats, madurats, brutals del Ruben Arevalo. Fernan i això, Dawson tenen els meus respectes d'inici. Tot i que Damian Lillard està una mica irrespectuós perquè acaba d'esmaixar a 2 mans espectacular, 8-13, se'n va del Portland. Ben Simmons cap a dins, jugava defensa doble, molt bé la circulació de pilota per trobar sola, cantonada el de Richardson, que també contesta els triples de CJ McCollum. Anem a la línia, atenció, LeBron, verd i cap a dins, avantatge Lakers, +1, 48-47. El segon li fa les mateixes capes, fica de color vermell, Jarrett Allen, que està fent una feinada de pont, defensa i en el rebot. Caris LeVert, parat per LeBron, LeVert que perd la pilota Lakers, queden 24 segons de partit. Canteus Caldwell Pope, LeBron, +1, brutal l'emoció. Segueix Pope, vol madurar bé la jugada, Héctor Sanz, estira el tri. Espectacular d'Héctor Sanz, Canteus Caldwell Pope, que pot ser decisiu, el vol tornar Kyrie Irving, no hi va, el rebot de Howard, corre Rondo, fa la falta. El Rubén, espectacular aquest triples. Reggie Jackson per Harrell. Harrell insisteix cap a dins, té l'espai, està defensat per Dwight Howard. Un altre cop Reggie Jackson i doncs Harrell entre els dos. Jackson marca els passos, mà esquerra, perfecte, bonica, 2 puntets més. Per Los Angeles Clippers, Rondo, el solet, no necessita ningú. Damian Lillard, que està demanant aquí un Gatorade, sisplau, necessito energia. Tot i així ha sigut capaç de trobar la falta personal i anar a línia de tirs lliures. Aquí no falla Damian Lillard, el número 0 dels Blazers, i els 2 cap a dins, que soleta, 30-33, últims 10 segons del tercer quart. Partit totalment defensiu, 5, el de Shamet, segon consecutiu de Landry Shamet per finalitzar el tercer quart amb el partit empatat. 3-3, 3-3, 33-33, 33 iguals. Roger Calero, Gerard Rodríguez, buscant un lloc a la final. Arribem als últims 4 minuts de partit, amb tot per decidir. Partit igualadíssim. Eric Gordon que s'ho vol fer ell solet, arriba bé la defensa, arribes amb el triple d'Austin Rivers, que pot decidir el partit, pot decidir la final, pot decidir el títol. Importantíssim aquest triple del Roger Calero. El gir no ha sigut bo, pilota per Miami, a córrer, Stanley Hero, que juga el triple de Hero, que no, se li escapa la pilota, guanyarà Houston Rockets, guanyarà el Roger Calero, s'acaba el partit, campió del torneig de NBA 2K del Club Joventut Badalona, campió, i s'endurà la samarreta oficial de la penya. Roger Calero, felicitats. Moltes gràcies, Nil.